Bon dia! En aquest vídeo parlarem de les modalitats de l'oració. Per començar, les modalitats de l'oració fan referència a l'actitud i a la intenció de l'emissor, i no al contingut o a la informació que transmet l'oració. Des d'aquest punt de vista, podem distingir tres grans intencions comunicatives bàsiques: informar, preguntar i ordenar. Aquestes tres intencions comunicatives bàsiques donaran lloc a tres modalitats primàries de l'oració: la modalitat declarativa, la interrogativa i l'exhortativa. Però l'emissor també pot expressar un estat d'ànim, expressar un dubte o un desig, la qual cosa donarà lloc a tres modalitats secundàries de l'oració: la modalitat exclamativa, la dubitativa i la desiderativa. Ara parlarem d'aquestes 6 modalitats una a una. Ara no sé què haig de fer! En la modalitat declarativa, la intenció de l'emissor és informar. L'entonació té un final descendent, el mode verbal que fem servir sol ser l'indicatiu i el subjecte normalment apareix al principi de l'oració. Em costarà molt, però estic disposat a sacrificar-me perquè la Shizuka sigui feliç. Avui no ha fet els deures i el professor li ha clavat una bona esbroncada. Avui faré els deures. He de ser responsable. En la modalitat interrogativa, la intenció de l'emissor és preguntar. Què? L'entonació té un final ascendent. Se sol introduir amb mots interrogatius, com ara què, quina, per què, o adverbis com on, quan, com, i el subjecte sovint apareix al final de l'oració. Què li he agafat ara? Cal distingir les interrogatives totals, que s'han de contestar amb un sí o amb un no, i en les quals preguntem per tot el contingut de l'oració. Què, ja te'n vas a casa? De les interrogatives parcials, que introduïm amb un mot interrogatiu, què, per què, quina, on, com, i en les quals preguntem només per una part del contingut de l'oració. Mare, on és en Nobita? Per acabar, també cal distingir les interrogatives directes, que escrivim amb un signe d'interrogació i que expressem com oracions independents, I has estat treballant durant tota la nit? de les interrogatives indirectes, en les quals no escrivim el signe d'interrogació i que subordinem a una oració principal. Ara ho entenc, això deu ser un aparell d'en Doraemon. Ara vull que m'expliquis com funciona, entesos? No... En la modalitat exhortativa, la intenció de l'emissor és aconsellar, pregar, ordenar o prohibir. L'entonació és elevada i intensa, i el mode verbal que fem servir és l'imperatiu. Quan l'oració és afirmativa, Agafa't a mi! Els deures els has de portar fets de casa. o el subjuntiu, quan l'oració és negativa. T'ho diu! No tornis a parlar-me mai més! No li facis cas, Shizuka. El ruc d'en Nobita només et farà nosa. En la modalitat exclamativa, l'emissor vol expressar un estat d'ànim. L'entonació és variable i intensa, i sol anar acompanyada d'interjeccions i de mots intensius, com ara ei, ex, ep, compte. Ostres, encara haurem de fer més deures que ahir. És veritat, cada dia ens posa més deures. És una injustícia. Oh. És magnífic, és un regal impressionant. Aquest maleït gegant cas amb l'olla. En la modalitat dubitativa, l'emissor vol expressar un dubte. S'introdueix amb adverbis i amb expressions de dubte, com potser, o vols dir que, o no sé si... I sovint s'expressen amb el verb en futur. Però no sé si em podré distanciar d'ella. Li deu passar alguna cosa. Quina gran idea. Si jo ajudés la meva mare, potser em perdonaria. I per acabar, en la modalitat desiderativa, l'emissor vol expressar un desig. És habitual introduir-la, doncs, amb expressions que indiquen precisament desig, com tant de bo, o m'agradaria que, o voldria, i el mode verbal que fem servir és el subjuntiu. Vull que sigui feliç. Voldria ser una persona sentimental.
Mireu les flors, com brillen amb el sol. Us saluden dient bon dia. Anem fent saltirons i cantem la cançó. La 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 la, la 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 la. La la i la i oh. Som els nens de la terra, ajuntant les mans, farem tots plegats un país de meravelles i felicitat. En aquest bonic planeta del gran univers, som els nens de la terra, amb molt d'esforç, tots junts construïm una ciutat de meravelles, plantes i amor, i viure sense oblidar mai aquesta il·lusió.